El professor doctor Alfred Maurice de Zayas nat a Cuba, és nord-americà i resident a Ginebra. Expert internacional i expert independent de Nacions Unides de l'Oficina de l'Alt Comissariat de les Nacions Unides per als Drets Humans de Ginebra. Ha impartit ensenyament a prestigioses universitats nord-americanes i europees, Harvard, Toronto, Göttingen. Actualment és professor de l'Escola Diplomàtica de Ginebra, alhora que du a terme el seu mandat global d'expert independent de Nacions Unides per a la promoció d'un ordre democràtic internacional. El professor va fer, avui ens farà una introducció al seu informe especial que va presentar a la tardor de l'any 2014 a l'Assemblea General de Nacions Unides. El document del professor de Zayas estarà a l'abast complet, a la vostra disposició. El penjarem a les nostres webs. Aquí es posa exhaustivament els principis com les normes rellevants del dret internacional contemporani en matèria de dret d'autodeterminació que són aplicables als diferents territoris. I la ponència del professor doctor de Zayas portarà el títol El desenvolupament progressiu del dret internacional, la realització del dret a l'autodeterminació com a estratègia per al manteniment de la pau. Gracias. Adelante. Ladies and gentlemen, first, let me clarify that I speak in my capacity as Professor of International Law and not in my capacity as rapporteur. That I do when I speak at the General Assembly, when I speak at the Human Rights Council, but not when I come to you tonight. Estimats amics, primer de tot voldria deixar ben clar que avui parlaré en la meva qualitat de professor de dret i no com a expert de Nacions Unides, i això ho faig quan vaig a l'Assemblea General. No és el cas avui, doncs em centraré en aquests temes amb la meva qualitat d'expert de dret internacional i professor de dret. I fully endorse the analysis of sovereignty and self-determination outlined by Professor Schachtschneider. Estic completament d'acord amb l'anàlisi de la sobirania i el dret d'autodeterminació que acaba de fer el professor Schachtschneider. Self-determination is an expression of democracy, as democracy depends on the exercise of self-determination. Podríem dir que l'autodeterminació és un exercici de democràcia i la democràcia depèn de l'autodeterminació. Its realization constitutes an important conflict prevention strategy. I la seva realització és un mitjà importantíssim en una estratègia de prevenció de conflicte. Too often, the aspiration of peoples to achieve self-determination has been ignored, and this has led to conflict and death. Amb massa freqüència s'ha ignorat el desig dels pobles d'exercir l'autodeterminació i això ha conduït a situacions de mort i de molts de danys. It is therefore in our common interest Per tant, és una cosa que respon al nostre interès comú that self-determination be more than just a norm enshrined in the United Nations Charter. Tenim que fer doncs, que sigui molt més que només una norma que surt a la Carta de les Nacions Unides, amb aquest llibret, In the Vienna Declaration and Program of o Action, una norma que també es va recollir amb el programa d'acció i declaració sobre els drets humans de Viena, del 93, and in the covenants on civil and political rights, i en el Pacte de Drets Civils i Polítics, and covenant on economic, social and cultural rights. tot com en el Pacte de Drets Econòmics, Socials i Culturals. These covenants are hard law. These are international treaties that are legally binding. These are not just pledges. These are not just soft law. I aquests pactes no són soft law, no són recomanacions i bones intencions,
són la llei, són normes imperatives que vinculen a tots els estats. The United Nations Charter, which is akin to a world constitution, La Carta de les Nacions Unides, que podríem comparar a una mena de constitució mundial, is based on fundamental principles of law, including self-determination, està basada en principis fonamentals del dret, inclòs el dret a l'autodeterminació, which we see expressis verbis in Articles 1 and 55 of the Charter, que es recull de manera explícita, expressis verbis, en els articles 1 i 55 de la Carta, and which are the substance of the entire Chapter 11 and Chapter 12 of the Charter. i que són la matèria que es tracta amb la totalitat dels capítols 11 i 12 de la Carta de Nacions Unides. Moreover, if I may cite one General Assembly resolution already mentioned by Professor A Schachtschneider, més, si m'és permès citar una resolució de l'Assemblea General a la qual ja es va referir el professor Schachtschneider, Resolution 2625 of 1970, the Friendly Relations l'anomenada Resolution, resolució de les relacions d'amistat, Friendly Relations Resolution, que és la 2625 de 1970, is the preeminent expression of what these relations among sovereign states entails, including the respect and fulfillment of self-determination. i és l'expressió més preeminent, més clara, de què volen dir aquestes relacions d'amistat entre els estats, que inclouen, naturalment, el reconeixement i el respecte i la contribució que es respecti al dret d'autodeterminació. International lawyers recognize self-determination as peremptory international law, what we call jus cogens. Els juristes internacionals, en aspectes en dret internacional, parlen, en matèria de dret d'autodeterminació, d'una norma peremptòria que també es coneix com part del jus cogens, és el dret que vincula tota la humanitat. But self-determination did not stop with the conceptions of Woodrow Wilson in his 14 points, nor with the resolutions on decolonization in the 1960s and 70s. Val a dir que l'autodeterminació no es va aturar, no va acabar amb la declaració dels 14 principis de Woodrow Wilson, després de l'època de la Societat de Nacions, ni tampoc amb aquestes declaracions que hem vist, no s'ha aturat aquest dret d'autodeterminació. Tampoc a l'època de la descolonització, perdó. In the sense of the progressive development of international law, we have seen over the past 50 years precedents of restructuring state entities by granting greater regional autonomy. En els darrers 50 anys hem vist que hi ha hagut un procés de desenvolupament també del dret internacional en què s'ha concedit molta més autonomia amb el procés de reestructuració d'estats. By introducing federalism, això per una banda, també s'han creat més casos de federalisme, and by accepting both the secession and the reunification or unification of states. I també hi ha hagut casos en què s'ha acceptat tant la secessió de territoris que han esdevingut estats com la unió de territoris que estaven separats. The progressive development of international law recognizes the fact that new states and new members of the United Nations owe their existence precisely to a process of self-determination. I el desenvolupament progressiu del dret internacional reconeix que l'admissió de nous membres a les Nacions Unides es deu precisament a l'exercici i al respecte del dret d'autodeterminació. We have seen the secession of Bangladesh
from Pakistan, Vam veure el cas de la secessió de Bangladesh, de Pakistan, the dissolution of the Soviet Union and the emergence of 15 separate republics, la dissolució de la Unió Soviètica, l'aparició de 15 repúbliques separades, the wars in the former Yugoslavia and the emergence of 7 separate state les guerres entities, en els Balcans, l'antiga Iugoslàvia, i l'aparició doncs, de 7 repúbliques separades, the secession of Eritrea from Ethiopia, el cas de la secessió d'Eritrea d'Etiòpia, the secession of Southern Sudan from Sudan, el cas de la secessió de Sudan del Sud, de Sudan, the secession of Timor-Leste from Indonesia, la secessió de Timor-Leste d'Indonèsia, the friendly separation, that which I very much applaud, that it is possible among civilized people to hold a referendum and have a friendly divorce. As it happened in 1993, Czechoslovakia dissolved peacefully. The Czech Republic emerged, the Slovak Republic emerged, and nothing happened in the world. That is the way it has to I després el happen. cas que és reconfortant de veure que és possible, també amb un paral·lelisme, un divorci amistós, de posar-se d'acord, com va passar doncs, el 1993 en el cas de Txecoslovàquia, que es va separar en Txèquia i Eslovàquia, i el món no es va acabar, vull dir, van continuar normalment. And the same as there's a right to secede, there's also the right to unite with another state, provided that both peoples, both states want that. We have seen the reunification of Germany. També existeix naturalment el cas no només de la secessió, sinó de la unificació o reunificació, com va ser el cas d'Alemanya, quan els pobles d'ambdós territoris volen unir-se. And as Professor Schachtschneider already indicated, we have seen the referendum, not just the unilateral declaration of independence of the Parliament of Crimea, but an actual exercise of referendum in the Crimea, followed by a decision independent of Crimea, the decision of the Duma in Russia, to accede to the request of the people of Crimea to be reunified with Russia. En el cas de Crimea, com ja hem vist, el professor Schachtschneider ens va dir que va ser el poble de Crimea que va exercir el seu dret de secessió primer d'Ucrània i després d'associació mitjançant un referèndum primer i després van decidir que volien unir-se amb Rússia, però cal tenir present que, per la mateixa manera, també la Duma russa va decidir acceptar aquesta demanda d'unió de Crimea amb Rússia. I've given these examples to substantiate the fact that self-determination did not end with decolonization, and I find it, as a professor of international law, irritating when I hear a professor of international law saying, oh no, self-determination means only decolonization. It goes way beyond it. International law did not stop developing in 1960s. International law is and will always be dynamic. He volgut esmentar aquests casos per deixar ben clar que el dret d'autodeterminació no es va aturar a l'època de la descolonització. Tots aquests casos s'han produït després dels anys 60 del segle passat, perquè el dret internacional continua desenvolupant-se i segueix aplicant i exercint el dret d'autodeterminació, com hem vist en aquests casos. I a mi em sembla que sempre m'irrita molt quan altres experts de dret em diuen no, l'autodeterminació ja es va acabar, era una cosa de descolonització i això no té res a veure amb el nostre món. In October 2014, I presented a report to the United Nations General Assembly
which is entirely devoted to the issue of self-determination. A l'octubre de l'any 2014 vaig presentar un informe sobre la base del meu mandat com a relator de Nacions Unides que està dedicat exclusivament al dret d'autodeterminació. The report substantiates the conviction that the realization of the right to self-determination has both domestic and international dimensions. I l'informe demostra clarament que l'exercici del dret d'autodeterminació té una dimensió nacional, però té també una dimensió internacional. And that this realization of self-determination contributes to local, regional, and international peace. I que l'exercici de l'autodeterminació contribueix a la pau a nivell local, regional i internacional. Non-self-governing peoples, peoples living under occupation, indigenous peoples, and other unrepresented peoples have an inalienable right to this fundamental expression of democracy. Els pobles que viuen ocupats, en territoris ocupats, que no són autogovernats, que no disposen del seu govern, tenen un dret inalienable a exercir el dret d'autodeterminació. Allow me to mention some of those peoples because, there are plenty of new scholarly books being published on self-determination today in the 21st century. I have here a book, El Derecho de Autodeterminación de los Pueblos en el Siglo XXI, by Aitor Martínez Jiménez. Aquest és un llibre dels molts que s'estan publicant en aquest segle nostre, contínuament sobre el dret de l'autodeterminació, que demostra que hi ha, efectivament, a nivell de la doctrina, un gran interès per al tema. There is, in the General Assembly, a committee on decolonization, otherwise known as Committee of 24. Al nivell de l'Assemblea General hi ha un comitè que s'anomena el Comitè dels 24, que és el Comitè de Descolonització. Its current chair being Rafael Darío Ramírez Carreño of Venezuela. Aquest és el seu president, el president del comitè, que és un delegat de Venezuela. On their agenda, a list of 17 countries. I tenen a la llista... Territories. A la llista de territoris, com a candidats a la descolonització, hi ha 17 territoris actualment. But there are many other Però n'hi ha aspiring peoples. N'hi ha molt més pobles que aspiren a l'estadia o a la llibertat. Just a brief additional list. The Mapuches of Chile. I passem a revistar alguns d'ells que potser coneixeran, els Mapuches de Xile. The natives of Easter Island, otherwise known as Rapa Nui. Les illes de Rapa Nui, que són les illes de Easter Island. The Moluccans. Els Moluccas. The West Papuans. Els Papues occidentals. The Kurds of Turkey, Syria, Iraq, de and Turquia, Iran. Síria, Iraq i Iran. The long-suffering Tamils of Els Sri tamils, Lanka. que tant han hagut de sofrir, que tant han sofert a Sri Lanka. The Armenians of Nagorno-Karabakh. Els armenis de Nagorno-Karabakh. The Kashmiris, and that for the last nearly 70 years El poble de Cachemira, que segueix patint des de fa 70 anys. Since the independence of India and Pakistan. Des del moment en què la Índia i Pakistan van esdevenir independents. And notwithstanding numerous resolutions of the Security Council and General Assembly, these people are today being denied self-determination.
i malgrat la llista enorme de resolucions aprovades per l'Assemblea General sobre el cas de Cachemira, aquest poble segueix encara esperant l'autodeterminació. The Igbos of Biafra Els have Igbos been de Biafra, denied que self-determination. tampoc no han pogut exercir l'autodeterminació, The Palestinians, els palestinesos, the Sahrawis of Western Sahara, els saharauis de Sahara Occidental, notwithstanding the fact that since 1991 there has been a United Nations mission for the referendum in Western Sahara. malgrat el fet que des de l'any 1991 hi ha convocada oficialment i que funciona, en principi oficialment, una missió per organitzar un referèndum a Sahara Occidental. I'll mention a few more. I podríem esmentar encara molt més casos. The Russians of Transnistria, of Abkhazia, Els russos of de southern Transnistria, Ossetia. d'Abkhàzia, Osètia. People seem to forget that they are not demanding self-determination since 2008 and the war between Russia and Georgia. Their unilateral declarations of self-determination go back to 1991 and 1992. En el cas d'Ossètia, el reclam, diguéssim, d'autodeterminació no va començar al moment del conflicte entre Rússia i Geòrgia el 2008, sinó que van fer una declaració unilateral a Ossètia ja l'any 1991. Bearing in mind that the people's aspiration to take control over their destinies is not a thing of the past. Cal tenir present que l'aspiració d'exercir l'autodeterminació no segueix un camí únic. Hi ha diverses possibilitats. The implementation of the right to self-determination must be taken up in a timely fashion so as to prevent armed conflict. Però l'aplicació d'aquest dret d'autodeterminació té que ser oportuna, no s'ha de fer esperar massa perquè si no pot derivar en un conflicte armat. Over the past 70 years, many armed conflicts had their origin in the denial of self-determination. En els darrers 70 anys hi ha hagut tota una munió, un gran nombre de conflictes que han estat originats per la negativa a respectar el dret d'autodeterminació. Logically, it is the responsibility of the United Nations to put ears to the ground and listen to early warning signs. I per això és responsabilitat de les Nacions Unides el detectar la situació, escoltar bé el que es diu, com aquell que escolta si vindrà o no el tren, i prendre mesures per evitar que es produeixin aquestes situacions de conflicte. So as to engage in dialogue and address the grievances of peoples who have specific ethnic, religious, and cultural identities. I per tant, cal escoltar els greuges dels pobles que tenen una identitat pròpia, ja hem vist abans que pot ser de tipus religiós, de tipus cultural, de tipus lingüístic, però que se senten en situació de greuge. Not only the good offices of the United Nations, but also the good offices of regional organizations. I en aquest sentit no només són necessaris els bons oficis de Nacions Unides, sinó que també tenen aquesta mateixa obligació les organitzacions regionals. Such as the Council of Europe, the Organization of American States, the African Union. Per exemple, el Consell d'Europa, l'Organització d'Estats Africans, l'Organització d'Estats Americans, should play a role in facilitating this dialogue and negotiation. Totes aquestes entitats o associacions regionals tindrien que jugar un paper per trobar una sortida mitjançant la negociació a aquests problemes. And one way of providing good offices would be through the organization of referenda. I una manera de portar aquests bons serveis per part de la comunitat internacional
consisteix en l'organització de referèndums. In order to facilitate the evaluation of present and future claims for self-determination, my report to the General Assembly formulates 15 criteria that should be applied uniformly. En el meu informe, les Nacions Unides, que fa una miqueta un repàs de les normes en vigor internacional, comporta 15 recomanacions a les Nacions Unides per justament defugir aquesta mena de situacions de conflicte. Among the factors to be taken into consideration in the context of secession, unification, constitutional reform, federalism, or autonomy are Entre els diversos factors que cal tenir present en situacions d'exercici de diverses maneres del dret d'autodeterminació, ja sigui mitjançant la creació de zones autònomes o regionals, el federalisme, la secessió o la unificació, que són diverses modalitats de maneres de fer-ho, doncs hi ha unes consideracions fonamentals que són les següents. This is a summary of the 15 criteria. Aquest és un resum dels 15 criteris. The right of self-determination is not extinguished with lapse of time. El dret a l'autodeterminació no s'extingeix amb el pas del temps, Because like the rights to life, freedom and identity, it cannot be waived. perquè de la mateixa manera que el dret a la vida, la llibertat o la identitat no es pot extingir. The implementation of self-determination is not exclusively within the domestic jurisdiction of the state concerned, but is a legitimate concern of the international community. L'aplicació del dret d'autodeterminació no és una exclusiva o una preocupació exclusiva de l'estat, diguéssim, domèstic, nacional podríem dir, sinó que és una cosa que incumbeix a tota la comunitat internacional. Neither the right of self-determination nor the principle of territorial integrity are absolute. Both must be applied in the context of the UN Charter and human rights treaties. I com escoltàvem abans, amb aquesta contraposició entre el dret a l'autodeterminació i a la defensa de la integritat territorial dels estats, val a dir que cap d'aquests dos drets són absoluts, es tenen que aplicar en el context dels principis i les normes de la Carta de les Nacions Unides i del respecte dels drets humans. Under no conditions can the principle of territorial integrity be used to deny the state's responsibility to protect the human rights of the peoples under its jurisdiction. De cap manera es pot fer servir la defensa de la integritat territorial com una excusa per negar el respecte dels drets humans d'aquelles persones o pobles que volen exercir el dret a l'autodeterminació. Guarantees of equality and non-discrimination are necessary for the internal stability of states. Garanties d'igualtat i no discriminació són necessàries per l'estabilitat interna dels estats. But non-discrimination alone may not be enough to keep peoples together when they do not want to live Però together. la no discriminació només potser no n'hi ha prou amb ella per convèncer a pobles que no volen viure junts de seguir vivint junts. The principle of territorial integrity is not sufficient justification to perpetuate situations of internal conflict. El principi d'integritat territorial no és una justificació per eternitzar situacions de conflicte interna. Internal conflict that may erupt in civil war and thereby threaten regional and international peace and security. Un conflicte intern que pot donar lloc a guerres i pot posar en perill no només la pau i l'estabilitat a escala nacional, sinó també a nivell regional o internacional. Waging war to prevent the exercise of self-determination is the ultima ratio. El fer la guerra per prevenir, per evitar l'exercici del dret de l'autodeterminació és la última ratio, és la irracionalitat més gran.
International law evolves through practice and precedence. El dret internacional evoluciona, es desenvolupa mitjançant la pràctica i el precedent. As indicated, the independence of the former Soviet republics, the secession of the peoples of the former Yugoslavia did create precedents. They were not just sui generis, and what happened there would have no consequences for the Kurds or no consequences for the Kashmiris or no consequences for the Catalans. I per això la dissolució de la Unió Soviètica, la formació de 15 repúbliques o el desmembrament de Iugoslàvia no es poden considerar com coses estranyes, com casos sui generis que no creen un precedent per a altres situacions, per exemple, a Cachemira, etc., o els catalans, per exemple. Secession presupposes, however, the capacity of a territory to emerge as a functioning member of the international community. Tot i així, val a dir que la secessió pressuposa el sorgiment, l'aparició d'un estat que sigui funcional, que sigui capaç d'assumir les seves obligacions vis-à-vis la comunitat internacional. In this context, the four statehood criteria of the Montevideo Convention of 1933 are relevant. En aquest sentit, són rellevants els 4 criteris d'estaditat de la Convenció de Montevideo, que és de l'any 1933. A permanent population, Cal tenir una població permanent, a defined territory, un territori definit, government, un govern and the capacity to enter into relations with other states. i la capacitat d'assumir, de dur a terme relacions amb altres estats. The size of the population concerned and the economic viability of the territory are also relevant. El nombre de la població, dels habitants del territori i també la viabilitat econòmica són criteris importants, són criteris rellevants. A democratic form of government that respects human rights and the rule of law strengthens the entitlement. Un govern democràtic que respecta l'imperatiu de l'estat de dret, evidentment, reforça aquest reclam. Among my concrete recommendations, I will quote only a few because those who are interested can read all of them in the report itself. Aquests eren els criteris, ara faré esment algunes recomanacions, només algunes, perquè invito a qui vulgui llegir el detall que consulti el document, està tot inclòs allà. I'm asking states to take concrete measures to implement Common Article 1 of the Covenants on Civil and Political Rights and Covenant on Economic, Les Social meves and Cultural recomanacions Rights. en l'informe, és a dir, a l'Assemblea General, és que jo estic demanant als estats membres que prenguin mesures concretes per aplicar l'article 1 comú dels dos pactes, el Pacte de Drets Civils i Polítics i el Pacte de Drets Econòmics, Socials i Culturals. States must treat all populations under their jurisdiction in accordance with internationally accepted human rights norms. Primer de tot, per donar seguiment a aquest article comú que parla del respecte del dret d'autodeterminació, els estats tenen que garantir que tota la població en els seus territoris poden gaudir dels drets humans. And should proactively report to the Human Rights Council on the enjoyment of self-determination by the populations under their jurisdiction. I els estats tindrien que informar de forma proactiva al Consell de Drets Humans de Nacions Unides sobre la manera que tenen de gaudir del dret d'autodeterminació a les seves poblacions. I suggested that the General Assembly establish a special mechanism to monitor the reality of self-determination today. Jo vaig recomanar també que les Nacions Unides creessin un mecanisme per fer un seguiment de la realitat de l'aplicació del dret d'autodeterminació avui en dia. Beyond the work of the Committee of 24. Més enllà del comitè aquest de descolonització que havíem dit, el comitè dels 24. Obviously. I mean, that was to be expected. Again,
by way of conclusion, because I'm already beyond I the... com ja m'he allargat molt i hem d'acabar d'alguna manera, You can ask questions, we will em pick permetré it up afterwards. fer una observació final, però si tenen preguntes després... No, per no, debat. just the bottom line. The bottom line is that the principle of territorial integrity no longer possesses a higher status in international law La conclusió final, el summa summarum, és que el principi d'integritat territorial ja no té un estatus superior en el dret than the internacional. right of self-determination. No té un estatus superior que el dret d'autodeterminació. A balancing of rights and interests must be carried out Cal dur a terme un equilibri dels drets i de les obligacions, always with a view to achieving greater respect for human rights and human dignity, sempre des de la perspectiva d'assolir un més alt grau de respecte dels drets humans i de la dignitat humana and widening the democratic space. i ampliar l'espai democràtic. I thank you. Moltes gràcies.